Benvinguts a l'episodi 5 del podcast de la Copa Col·legial. Avui estem amb Bernat Ros. Com estàs, Bernat? Molt bé, encantat. L'any passat et vas estrenar a la Copa Col·legial, perquè es va estrenar al teu col·le, al teu institut, en aquest cas. Com veu viure aquesta experiència? Bueno, va ser molt emocionant. Des del setembre que estàvem tots junts, doncs ja ho estàvem parlant, volíem jugar a la Copa, i doncs vam anar apretant a direcció, al professorat, a tothom, vam parlar amb professors, amb l'entrenador, en aquest cas el Lluís, i doncs vam aconseguir muntar-ho, i amb molta il·lusió, i la veritat que ho vam viure molt bé. Quants anys portes tu a l'Institut Joan Martorell? No, aquest és el segon, el batxillerat. És el segon any. Sí. Llavors, a nivell de sentit de pertinença, poquet. Sí. Però bueno, què significa per tu jugar una competició a nivell escolar, no? Bueno, en el meu cas, clar, el sentiment de pertinença, doncs, Poca. No tant, però sí és veritat que molt sentiment als meus amics, som molt amics tots, anem junts a classe i doncs és més una qüestió de diversió, no sé, de ganes de fer coses junts, de jugar, compartir el bàsquet junts, i doncs això sí és veritat que ens feia molta il·lusió l'any passat i aquest any també. Com es viu la Copa Col·legial a l'Institut Joan Martorell? La veritat que van en augment. Van en augment, al principi era el primer any i, bueno, poca cosa, però després ja els últims partits, la gent molt il·lusionada, tot l'institut, gran part de l'institut ens venia a veure. Tots de groc. Sí, tots de groc, sí, amb les samarretes i doncs... Brutal, sí, sí. Sí, va estar molt bé al final. Semblava la canarilla, jo. Què és per tu? Com definiries la Copa Col·legial? Jo diria això, il·lusió. Ganes de fer coses amb els nostres amics, de jugar a bàsquet, que és el que ens agrada, i doncs de compartir aquests moments que hem tenit l'any passat i espero tenir aquest any, que van ser grans moments. I què és el que més t'ha sorprès de la Copa Col·legial? Perquè al final, com dèiem, l'acabes de conèixer, com qui diu, no? Sí. Ostres, doncs jo diria el grau d'importància. Es parla molt de la Copa Col·legial, a les xarxes socials, es veu molt, i realment des de fora ho veus, però quan hi participes, estàs ficat, tot això, doncs la veritat que ho vius d'una manera que ho sorprèn molt. I què canviaries o què afegiries a nivell personal teu de la Copa Col·legial? O sigui, alguna cosa que diguis, mira, això potser... Doncs el temps. M'agradaria que fos més temps el partit normal, parat, i 40 minuts, evidentment, per poder tenir partits més llargs i poder jugar més temps amb els meus companys, que el partit sigui més llarg, que tothom pugui jugar també. Això ja que m'agradaria molt. No, però temps parat ja és, El temps parat és. Sí? Sí. Ostres, no me'n recordo malament. Passa ràpid. El partit de temps parat, l'únic que és 32 jugant minuts. 32 minuts. Vale. Es juguen 8 minuts per quart. Que sí que això Clar. a vegades sembla que no, però es nota, Sí, són 8 minuts, sí. Són 8 minuts, sí. És pràcticament un quart sencer. Sí. Sí, això sí. El millor record que t'endús, de moment, d'aquesta curta trajectòria? El partit a Bufala contra la Lleona, amb l'equip. El partit en general va ser molt llarg, sí, ens vam passar molt bé. I el nivell de bàsquet va ser molt alt, però sobretot ens vam passar molt bé tots junts. Va ser brutal. Després parlarem d'aquest partit. Alguna anècdota que t'enduguis d'algun partit, d'algun dia, d'algun entreno, d'algun moment? Els entrenaments. Els entrenaments, que ens ho passem molt bé, fem molt el tonto molts cops i són els companys que et portes molt bé amb ells i els entrenaments són molt divertits. Parlem ja de l'equip d'aquest any. Em deies ara que el nivell ha pujat de l'equip i explica'ns una mica com veus tu l'equip i sobretot a veure quins objectius, per dir d'alguna forma, us marqueu i com veieu que podeu afrontar aquesta nova edició. A veure, l'equip jo el veig bastant millor que l'any passat. Vull dir, si l'any passat jo el veia un gran equip, aquest any penso que som bastant millors. Vull dir, l'any passat crec que eren 8 o 9 de primer any i aquest any els que som de primer any som 6. Llavors, això vol dir que els de primer any d'aquest any venen amb molt de nivell. I objectius... Ostres, doncs, l'objectiu és passar-m'ho molt bé, tots aquests records de la Copa, però és veritat que no es pot negar que tots volem guanyar-la i pensem en guanyar-la i arribar al màxim possible, tot l'equip. Guanyar-la és complicat i cada vegada ho és més, perquè hi ha més equips i per tant has de passar més rondes per poder arribar a la final i guanyar-la, però bueno, s'intentarà segur, no? Sí, segur, això sí. Alguna escola que et faci especial il·lusió enfrontar-te?
Doncs mira, Sant Ignasi allà, Sant Ignasi, perquè ho veig per les xarxes allà. i m'encanta l'ambient. I jugar allà, la veritat, és un pavelló que conec des de fa molts anys. Pues seria un partidàs perquè Sant Ignasi té sempre un molt bon equip. Sí, i l'ambient és que és brutal, m'encantaria. També Front, Front Marítim, perquè ens van eliminar. l'any passat us van eliminar, correcte. Sí, totalment. I hi ha molts camps, sobretot d'anar a jugar allà. De dir, ostres, aquestes aficions, l'ambient que hi ha de la Copa, m'encanta. Hi ha molts jocs, Claret, Manyanet les Corts, vull dir, hi ha molts jocs que dius, ostres, allà em molaria molt jugar. Estàs dient els equips que millors aficions tenen i que els pavellons, Sí. bueno, els pavellons, els patis, que sempre es viuen ambients brutals. Sí, sí, Ja, és que aquestes experiències ens agraden molt a l'equip. Sí, sí, sí. M'encantaria. No, i a més, no sou un equip que quan va a aquest tipus d'ambients s'amagui, no? Al revés. No, jo et Us diria que agrada? al revés. Sí, sí, totalment. A casa pitjor que fora. Fora molt millor, ja. No sé si. Vosaltres a casa jugueu al pavelló municipal d'Esplugues, no? A Can Vidalet. Sí, que bueno, que és un molt bon pavelló, Està molt bé, és molt nou. però una mica fred, no, l'ambient? Sí. Bueno, sota al principi. Després ja l'últim partit contra Front sí que ho vam viure molt millor. Però esperem, evidentment, aquest any tenir molt més ambient. Algun rival que vulguis evitar, sí o sí, perquè diguis, buah, és que són molt bons o pel motiu que sigui, No, així especialment. És que realment, més que mirar el nivell dels rivals, m'agrada veure l'experiència i això. Doncs prefereixo fixar-me en viure bones experiències, els ambients i coses així. Algun jugador que et faci especial il·lusió enfrontar-te? Vaig a enfrontar-me. Bueno, a Plafarreres, el Pau Núñez. Vaig jugar amb ell. Ho teniu complicat per això, aquest any? Sí, Ara, amb la delegació del Vallès. Ja, o amb Gerbert. Gerbert També d'Aurillac, tinc un company allà, el Pau Ramon, i m'encantaria jugar contra ell. Catalunya Central. I també el Roger Donat, no? Sí, també. Que és joviat, si no m'equivoco. Sí, però a mi m'agradaria molt. Sí. Vull parlar també una mica del Luis, no? De la figura del Luis Romero. Explica'ns una mica com és tenir un seleccionador d'una selecció absoluta. Bueno, sí, a veure, jo em porto molt bé amb el Lluís. Nosaltres no teníem ni idea perquè érem tots nous, quasi, i no ens feia classe ningú i no sabíem qui estava a l'institut, però després ens va entrar també de la selecció, la seva carrera com a entrenador, ens encara flipant, i la veritat que ha estat molt divertit estar amb ell, ens ha agradat molt, és un molt bon entrenador. A més, també és de Cornellà, com jo tota la vida, com jo no, però així de Cornellà, i entrenava allà fins fa poc, i doncs em porto molt bé amb ell i m'agrada molt tenir-lo com a entrenador perquè realment sap molt. Li agrada molt també aquest tema d'experiències, tal, i la veritat que ens ajuda molt. Es nota, el tio ho viu molt, li agrada, i al final, com deies tu, és una persona que té un bagatge important, no, darrere. I, bueno, tenir un entrenador així sempre suma, no? No, sí, totalment. Sí. Volia que féssim una mica un repàs, no, de l'edició anterior, l'única que has jugat, bàsicament. Sí. Veu començar guanyant al camp de l'Escola Pissarrea, partit bastant sòlid, no? Sí, ens va costar, això la primera part anàvem empatats. Sí. Ens va costar, Però bueno, al final sí que ja vam arrencar. Veu arrencar, i com deies, com dius, i veu acabar guanyant de forma prou fàcil, no? I després ja va venir el partit de Cerroca, si no m'equivoco, o és la Llauna primer? No, Cerroca. Cerroca, amb 2 pròrrogues. Sí, 2 pròrrogues. Partit molt difícil, la Un veritat. partit molt dur, Jo estava aquell dia i va ser brutal, dels millors partits de l'edició 100%. No, sí, la veritat que aquest any era molt bon equip, un equip molt ràpid i que ens va costar molt, van anar a jugar, a competir al màxim i nosaltres vam veure que a la Copa tampanes, un error i te'n pots anar fora, ho vam veure en aquest partit. Totalment, i després va venir la gran sorpresa, que us veu plantar, com deies abans, a Bufalà, veu destronar el doble vigent campió, perquè era el campió de les últimes 2 edicions de la Copa Col·legial, aquí a Barcelona, i us veu endur el partit, els veu eliminar, i veu fer un partit rodó. Jo us vaig veure un equip molt sòlid, molt treballador, com deies tu, amb molta il·lusió, no? Una mica com veu viure aquell partit? Doncs a nivell de sentiment,
Pues jo crec que vam ser molt bon equip, vam estar molts units en els moments fàcils i difícils i jo crec que per això ens vam emportar el partit, no per altra cosa. Van haver-hi moments molt bons i molt dolents i vam estar sempre allà. I després a nivell de bàsquet doncs, va ser un partit molt complicat, un molt bon equip. Molt igualat, eh? Sí, va ser un equipàs. I a més els dos equips vam jugar molt bé, jo crec. Estem molt enxufats, vull dir, en un partit de 32 minuts vam superar la barrera als 70 punts els dos equips, sense pròrrogues. Va ser un partit no parar i tenia un ritme frenètic. Sí, totalment. Sí, va ser un altre gran partit. O sigui, al final jo crec que vosaltres també inviteu aquest tipus de partits, no? Així xulos, oberts, dinàmics. Sí. Bueno, sou un equip atractiu de veure, no? Jo crec. Sí, pot ser, sí. Tenim molt bons jugadors que són capaços de notar molt i doncs així es veuen els partits. I ja per acabar, no t'he comentat res d'això, però a veure com reacciones. Vull que parlem del teu passat. Que tu sé que vas jugar a la cantera del Joventut de Badalona. Sí. Vas jugar a la minicopa endesa amb jugadors que ara mateix, alguna d'elles són llegendes aquí a la Copa Colegial, no? Humbert, Diego Niebla, Pau Hermejo, entre d'altres. Explica'ns una mica com va ser aquesta experiència a Granada. 2022, no? Sí, 2022, ostres, doncs va ser molt divertida. Al final jo crec que la minicopa és un torneig únic, vull dir que només pots jugar-lo un cop a la teva vida i és una experiència que des de ben petit t'apropes molt a que seria un jugador professional i a més a una gran cantera, un gran equip com era el Joventut. I doncs va ser una gran experiència, m'ho vaig passar molt bé, a més és un grup, com tu has comentat, aquests nois, doncs em porto molt bé amb ells, són grans amics meus perquè porto amb ells des de petit i la veritat que tinc molta experiència. Quants anys vas estar tu a la penya? 6. 6 anys, molts anys, eh? Déu-n'hi-do. Clar, i tots aquests també porten tota la vida i doncs ens portem molt bé i hem tingut gran... Nil Poza, que aquest any segurament jugarà la Copa Colegial, tot apunta. Sí, amb l'Institut Alexandre Satorres de Mataró. Ostres! Sí, ell ara està al Barça, no? Sí. Pel Barça, però bueno, fa tota la pinta que aquest any sí que participarà. L'any passat no va poder, però perquè crec que estava lesionat o alguna cosa. Sí, va tenir molts problemes de lesions. Sí. Bueno, i el que és l'entrevista fins aquí, ara et fem preguntes i respostes d'aquestes preguntes i tu respons amb una paraula o amb una frase curta. Vale. Nom i cognom? Banadros Fernández. Escola? Joan Martorell. Escola que vols de rival? Front Marítim. Rival a evitar? A l'evitar... Pare d'Enric i Usó. Enric Dussó? Sí. Millor amistat al bàsquet? Mi amistat del bàsquet. Doncs, mira, et diria Pau Batlle. Pau Batlle, Talassa. Talassa. Correcte, sí. Encara juga? Sí? Aquest any és l'últim, no? Sí, jugarà aquest any. Desig per la Copa Colegial 2026? Guanyar-la. Millor virtut? Millor virtut, jo diria companyerisme. Pitjor defecte? La vaguesa, a vegades, una mica. Referent de la teva escola o del teu institut, professor, company, qui sigui. El Luis. Joan Martorell és? Il·lusió. Luis Romero és? Un jefe. I la Copa Colegial és? Una experiència. Doncs bueno, fins aquí. Donar-te les gràcies, desitjar-te molta sort. A vosaltres. Que gaudiu sobretot, que al final és el que diem, que nosaltres fem aquesta competició perquè us ho passeu bé, que crec que de moment ho complim. Sí. I res, ens veiem aviat a les pistes, que com diem és on ens agrada estar, no? Sí, molt. Moltes gràcies. Gràcies, Bernat.